comencem amb la classe de ioga i avui ho fem en posició des de Shavasana. Ens estirem a terra boca amunt. I abans d'estirar les cames, pentines una mica els glutis de manera que la columna et quedi el més a prop possible del terra i estires les cames. I des d'aquí comences ja a ajustar el teu cos, dones espai a la teva esquena, entre les escàpules generes espai, portes els braços aquí per propiciar això, baixes braços, dits de les mans que caminen cap als peus, de manera que allunyes espatlles de les orelles i aquí ja deixem els palmells de les mans boca amunt. Et convido a que tanquis els ulls, ajustes la posició del cap de manera que la barbeta no quedi ni molt a prop ni molt lluny de l'esternó. I amb els ulls tancats comences ja a connectar amb tu, amb la teva respiració. I avui crearem una visualització completa, de manera que connectaràs amb cada un dels teus sentits. Connectarem amb la vista, amb l'olfacte, amb el tacte, amb el gust. Comences ja a relaxar-te, a entrar en un estat de calma. Inspires i expires de manera espontània, de manera natural, sentint el moviment que fa el teu abdomen, les teves costelles, el teu pit. Quan et vingui la propera inspiració, portes la teva ment en un lloc on ara mateix t'agradaria estar, en el teu lloc preferit. I una vegada arribes allà, fas una respiració profunda, mirant al teu voltant i t'assegures que tot el que t'envolta és ben bé el que vols tenir al teu costat. De moment estàs sol, sola, no hi ha ningú que t'acompanyi i et trobes bé. Et trobes a gust amb la teva soledat, acompanyant-te només de tu mateixa. I tornem a connectar amb el sentit de la vista, tornant a fer aquesta mirada al teu voltant. Potser hi ha un punt on prefereixes quedar-t'hi i simplement deixes que la teva vista es quedi mirant aquí i t'entra un gran benestar, una sensació de calma dintre teu. Activem ara el sentit de l'olfacte. Inspires i et ve aquella olor, la teva olor preferida, sigui del lloc on t'hi trobes com no, com si no ho és. Simplement estàs en el teu món, veus allò que tens ganes de veure, olores allò que et vingui més de gust i activem ara el sentit del gust. Potser l'olor que estàs percebent ara mateix és d'allò que t'agradaria menjar o potser no. I simplement penses
en aquest aliment que t'agradaria ara mateix menjar-te. Deleita't amb aquest gust. Assaboreix aquest aliment. Anem ara amb la oïda. I centres la teva atenció en el que ara mateix t'agradaria escoltar. Pot ser del lloc on estàs, però també pot ser un altre tipus de so, pot ser una cançó, una veu, un simple so de natura. I estàs en absolut benestar, en absoluta calma. I ens falta el sentit del tacte. Allà on estiguis, segur que hi ha alguna part que et ve de gust tocar o trepitjar. Potser estàs en algun lloc on et ve de gust estar descalça, trepitjar allò que hi ha al terra. Potser estàs en un lloc on el que més et ve de gust és tocar amb la mà, abraçar. Sentir aquesta sensació tàctil a peus, mans o potser cara, potser et ve de gust posar la teva galta en algun punt d'aquest lloc on estiguis, el teu lloc preferit, sola, sol. Estàs amb tu mateixa, amb la teva pròpia persona, i trobes bé. Quan aconsegueixis estar en aquest lloc preferit, sigui avui o sigui un altre dia, i estiguis en completa calma i en benestar, sentint-te a gust, gaudint només de tu, quan arribis a aquest punt, pots començar a convidar a algú en aquesta visualització, ja sigui ara mateix com en properes visualitzacions que puguis fer en la teva pràctica de ioga. Però només deixes entrar algú quan tu estiguis a gust. Fas una respiració més natural i la propera deixes que et vingui una gran inspiració. Inspires pel nas i a l'expirar ho fas per la boca. I amb aquest bufar, tota aquesta visualització s'esvaeix, desapareix i tu tornes la teva ment aquí, al teu cos, aquí i ara. I comences a mobilitzar peus, cames, mans i braços. De nou, inspires, puges braços amunt, braços que pugen per damunt del cap, toquen a terra. I a l'expirar, arran de terra, deixes que els teus braços es dirigeixin al costat del teu cos. I de nou, inspires, braços amunt, enrere. I expires, i braços que van arran de terra i al costat del cos. Una vegada més, inspires i expires. I ara aquí ja sí et convido a obrir els ulls,
a portar genolls al pit. Bascules una mica la teva pelvis, de manera que portem tota la columna en contacte amb el terra. T'abraces als genolls i t'hi quedes aquí. Comences a fer un suau balanceig a un costat i a l'altre, i davant i enrere, pujant i baixant pelvis. En una d'aquestes basculacions, inspires, apropes genolls al pit i a l'expirar fas una embranzida i quedes asseguda, assegut a sobre teu. Molt bé, des d'aquí portem mans a terra i ajustes una mica la posició de la teva pelvis, estires les cames, mans que queden al costat de la cadera, portes els isquions enrere i aquí creixem des de la coroneta cap al sostre. Ajuda't amb les mans. Pots deixar tot el palmell de la mà a terra o, si ho necessites perquè els braços et costa que arribin sencers, pots deixar els dits de les mans en copa. Jo sí que deixo tot el palmell de la mà, inspiro i creixo. Estem aquí en Dandasana, actives el teu abdomen, t'ajuda a mantenir la columna ben llarga, sobretot la part de les lumbars. Inspiro i expiro i em mantinc aquí. Porto les mans, amb els dits de les mans mirant endavant, aquí darrere, ben bé darrere de les lumbars. I activo les cames, junto genolls ben junts, com si estiguessin enganxats. I al inspirar, pugem a Purvottanasana. Inspiro, pelvis que puja amunt i plantes dels peus, dits dels peus, que volen arribar a tocar terra. Mantinc aquí. Inspiro i expiro, pots deixar el cap alineat amb el teu cos o pots deixar que caigui. Inspires i a l'expirar deixes que la pelvis torni a la posició en què estava abans. Des d'aquí portes la teva mà dreta al costat esquerre i gires tot el teu cos quedant en quadrupèdia. Ens posem a 4 grapes. I des d'aquí portem les mans, fem un pas amb les mans endavant, inspiro i pujo pelvis amunt. Anem a Adho Mukha i aquí comencem a mobilitzar una mica les cames. Donem un bon estirament. Intentem arribar amb el taló a tocar terra perquè tota la part posterior de les teves cames es vagin estirant, vagin cedint. Ves fluint amb la teva respiració i sents aquest estirament de la columna, la pelvis, com puja amunt i enrere per propiciar aquesta elongació de la columna. Anem parant el moviment i pots deixar que els talons t'arribin a tocar terra o pots quedar-te de puntetes, com et sigui més còmode. I des d'aquí la cama dreta a l'inspirar se'n va amunt, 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 amunt. I a l'expirar flexiones el genoll i arrodonint la columna portes el genoll al teu nas, fent una petita planxa. Inspires de nou, vas amunt amb la cama, portes el pit endavant i a l'expirar de nou flexiono genoll i el porto al meu nas. Una vegada més. Inspiro i expiro. Aquesta vegada inspiro, porto la cama ben amunt i a l'expirar flexiono el genoll i el porto al costat del colze dret.
Quedem en una planxa portant el genoll aquí. I de nou, inspiro, cama cap amunt i a l'expirar, genoll al costat del colze. I una vegada més, inspiro amunt i expiro, genoll al costat del colze. Perfecte, allargo la cama, la porto amunt i torno a baixar peus. Si ho necessites, si tens els canells molt cansats, et poses de genolls, portes glutis a malucs i des d'aquí, deixant els braços a terra, vas mobilitzant les mans, tanques i obres els dits. Si ho necessites, també pots fer moviments circulars amb el canell, cap a fora, cap endintre. I quan sentis ja que tens les mans recuperades, si necessites pots quedar-te més estona, però quan ja et sentis recuperada, recuperat, tornes una altra vegada en posició de quadrupèdia. Tornem a recolzar dits dels peus al terra i tornem a fer aquest petit pas amb les mans endavant. I aquí inspiro i a l'expirar pelvis amunt, de nou anem a Adho Mukha. Ajustes aquí la teva posició i anem ara amb la cama esquerra. Inspiro, la cama se'n va amunt i al expirar flexiono genoll i el porto al meu nas, ben bé a tocar el nas, arrodonint columna. Inspiro, allargo amb la cama amunt, creixo, expiro, flexiono, arrodonint columna i genoll al nas. Una vegada més. Inspiro i expiro. I ara inspiro, allargo la cama de nou i a l'expirar flexiono genoll esquerre i el porto al costat del colze esquerre, arribant en aquesta planxa. Inspiro i expiro. I una vegada més, inspiro amunt i expiro. De nou, cama amunt que s'estira, peu que baixa a terra i de nou, si necessites, genolls a terra, glutis a malucs i allarguem braços. Si necessites moure les mans, les mous i si no, simplement et quedes aquí amb el front a terra. Si vols, pots portar les mans a buscar els teus talons i deixes que les espatlles caiguin a terra amb cada expiració. Fem una respiració més. I quan sentis que ja t'has recuperat, que les teves mans i els teus canells estan recuperats, tornarem una altra vegada a portar les mans al davant, tornem a quadrupèdia i anirem una miqueta més enllà. Portem les mans igual, aquí davant, dits dels peus que es recolzen a terra. Inspiro i a l'expirar, pelvis amunt i enrere. Allargues la teva columna i de nou, comencem amb la cama dreta. Inspiro, cama dreta amunt i a l'expirar flexiono genoll, porto el cos endavant, anem a una planxa i deixo que el peu recolzi a terra. El meu peu dret recolza a terra i el genoll queda en obertura. I des d'aquí, primer de tot, posicionem els dits de les mans en copa, creixem des de la coroneta cap al sostre i anem ara a ajustar aquesta posició. El peu esquerre, la cama esquerra s'estira, el peu reposa completament a terra i aquí vas buscant amb el peu esquerre anar tot el més enrere que puguis i vas ajustant la posició de les teves mans.
de manera que puguis allargar, créixer des de la coroneta i si veus que la columna et queda torta, eleva la teva pelvis, deixes la pelvis ben alineada, el genoll deixes que se'n vagi bé cap al costat, cama ben oberta, obertura de cadera dreta total. I aquí vas ajustant. Si notes que et caus molt cap a un costat, podries posar-te el bloc. Pots agafar-te o bé un bloc o bé un coixí. I quan estem en aquesta postura, si et costa molt, pots deixar que la teva pelvis recolzi a sobre del bloc i mantenir-te aquí. Si sense el bloc pots mantenir la cadera en línia, doncs quedes aquí. Inspires i a l'expirar deixes que la pelvis, que la cadera, vagi cedint. La pelvis cada vegada va baixant una mica més a terra. Mirada davant. Inspiro i expiro. I podem crear un moviment dinàmic des d'aquí, des d'aquesta àsana del colom. Podem crear un moviment dinàmic de manera que inspiro, creixo i a l'expirar deixo caure el pit endavant. Expiro i a l'inspirar arrodonim columna i pujo amunt. Mirada davant, expiro i és el pit el que busca anar endavant, flexió total des de la cadera. Inspiro i creixo amunt. Expiro de nou, torno a baixar. Pit a terra. Inspiro i pujo. Una vegada més. Expiro. Inspiro. Mans que es recolzen a terra, dits del peu esquerre que es recolzen a terra també i portes una mica el cos endavant i al inspirar desfas la postura. T'aixeques amunt, pelvis amunt, cama dreta que s'estira. I des d'aquí deixem el peu dret que se'n vagi per darrere del cos i quedi darrere del peu esquerre. El peu dret queda darrere del peu esquerre i des d'aquí elevem el braç dret amunt, creant una línia amb les teves espatlles ben alineades. Mirada la pots deixar davant o pots portar la mirada al sostre. Fem 2 respiracions més. No deixis que la pelvis caigui, sinó que la mantens aquí. Última respiració completa. I a l'expirar baixes la mà i portes el peu dret al costat del peu esquerre. Fem un bon estirament. Adho Mukha a tope. Pelvis amunt, enrere. I si ho necessites pots tornar a deixar els genolls a terra i la pelvis a sobre dels talons, però si no, des d'aquí ja enllacem amb la mateixa seqüència de moviments. Anem ara amb la cama esquerra. Inspires i la cama esquerra se'n va amunt, ben estirada, tot el que puguis, i a l'expirar flexiones el genoll, portes el cos endavant a planxa i deixes el peu esquerre a terra. I cama dreta a terra també. Recolzes completament el peu i comencem a ajustar la postura del colom. De nou, dits de les mans en copa, recolzats a terra i recorda, si la pelvis et queda molt desalineada, pots posar-te un bloc o el coixí de meditació, tot i que jo aconsello més el bloc, perquè és una superfície més ferma i és un suport
més adient. Vas portant la teva cama dreta tot el més enrere que puguis per crear i donar aquesta obertura de cadera. I aquí creixem des de la coroneta amunt. La pelvis va cedint, la cadera, perdó, va cedint i la pelvis cada vegada notes com s'acosta més a terra, mantens aquesta alineació. Inspiro i expiro, mantenint-me aquí en aquesta asana que ens fa alliberar-nos, obrir la cadera, donar llibertat absoluta. Tots els nostres temors, les nostres preocupacions van marxant, deixa-les que se'n vagin. I aquí comencem amb aquell moviment dinàmic que hem fet abans. Portem les mans aquí davant, inspiro, creixo i a l'expirar porto el pit a terra. Inspiro, arrodonim columna i creixo amunt. Expiro de nou, baixo el pit, el porto a terra. Inspiro i creixo. Expiro. Inspiro. I l'última vegada. Expiro. Pit que s'acosta a la cama. Inspiro amunt. I ara sí, per desfer, recolzes els dits del peu dret a terra i vas apropant el genoll cada vegada una mica més fins al punt en què ja vegis que pots inspirar i portar la pelvis i la cama esquerra amunt. Des d'aquí deixes ja que el peu esquerre se'n vagi darrere del peu dret i fem una obertura de pit portant el braç esquerre amunt. No deixis que la pelvis caigui. I recorda, pots deixar la mirada endavant o pots portar la mirada a la mà que tens amunt. Inspires i expires una vegada més. A l'expirar baixes la mà esquerra i tornes a posicionar bé els peus. Tornem a portar la pelvis amunt i enrere i aquesta vegada ja sí que després d'aquests estiraments sents que tota la musculatura posterior de les teves cames va cedint i els teus talons poden ja arribar a tocar terra. Gaudeix un instant d'aquest Adho Mukha Svanasana, el gos cap per avall. I des d'aquí portarem les mans una miqueta endavant. Des d'aquí, al expirar, posarem els dits als peus en puntetes i anem a planxa. Inspiro, Adho Mukha. Expiro, planxa. Adho Mukha. I expiro, planxa. I aquí hi ha genolls a terra, glutis, a talons, allargues braços. Tornes a portar els braços, les mans, a buscar els teus talons i aquí sí que t'hi quedes un instant. Deixes que el front arribi a terra, el teu abdomen i el teu pit està a sobre de les teves cuixes. Les escàpules van trobant el seu espai amb cada inspiració. Es van separant i les espatlles quan expires és com si volguessin arribar a tocar terra. Fem unes respiracions aquí.
i a l'inspirar ens anirem lliscant el nostre cos, anirem lliscant per aquí ben bé a la vora del mar, aixeques la pelvis, estires els braços i és com si el teu nas volgués anar-se arrossegant per la màrfega, portes el cos endavant, el pit gairebé toca terra i anem al gos cap per amunt. El pubis està separat del terra, les cames estan superactives, la mirada endavant. Cuidado que la teva columna, la part lumbar, no s'arquegi massa. Mantens aquí i a l'expirar deixes ja pubis, abdomen i pit a terra. Tornes a quedar-te ben bé a la màrfega. Jo m'he quedat ara aquí una mica sortida. Caminem una miqueta enrere i amb el pubis, l'abdomen i el pit a terra, les mans al costat del pit i deixes els braços, els portes ben enganxats al teu cos. Les espatlles baixen cap a baix i tu recolzes la barbeta a terra. Les espatlles queden lluny de les orelles, els palmells de les mans al costat del pit ben oberts i ben arrelats a terra, les cames separades a l'ample de caderes, ben actives i des d'aquí a l'inspirar puges a la cobra. Eleves només el teu pit, l'abdomen està en contacte amb el terra i a l'expirar baixes i relaxes. Actives tot el teu cos i inspires, puges a la cobra de nou. I expires, baixes, relaxes. Una vegada més, inspires, puges, mirada davant i expires. Deixes caure el pit, deixes caure la barbeta i prepares les teves mans, portes les teves mans aquí sota, ben bé davant del pubis i col·locarem les mans entrellaçant els dits polzes de les teves mans, d'acord? És a dir, estarem estirats, estirades a terra, amb els dits així, o bé pots fer un puny. El que et sigui més còmode, pensa que hem d'anar a Salabhasana, hem d'aixecar les cames amunt. O bé aquí, o bé punys. D'acord? Ens estirem i jo soc de les que em poso el puny a terra, acosto els colzes entre el cos i ajusto bé la posició de les meves mans, ajusto bé la posició dels braços i aquí al inspirar les meves cames que estan ben actives, a l'inspirar pugen una mica i a l'expirar baixen. Si és una posició incòmoda, també pots provar a posar el palmell de les mans boca avall, és a dir, pots posar-te així, entrellaçant dits de les mans o així. Si poses així, d'aquesta manera, amb les mans a tocar terra, llavors tens més base. Tens la base del palmell de les mans i dels avantbraços. Prova-ho. Ens queden 2 vegades més. Prova-ho ara portant les mans juntes i des d'aquí inspires. Ara les mans ja no et queden davant del pubis, sinó que et queden davant de les cuixes. Separa les espatlles de les orelles i inspires cames que pugen amunt. I expira cames que baixen. Una vegada més, inspira i expira. Treus les mans de sota del cos, mobilitzes una mica els canells i portem els braços aquí davant. Portem les mans aquí davant. Braços estirats, barbeta a terra, cames separades a l'ample de caderes
i peus que recolzen a terra. I aquí, a l'inspirar, primer elevarem el braç dret i la cama esquerra. Barbet a terra, i inspiro i braç dret, cama esquerra que pugen. Mantenim aquí. Cama ben activa, braç esquerre ben actiu. I amb la següent expiració, baixes cama, baixes braç. Inspirem i tornem a pujar. Al mateix costat. Inspiro i expiro. I amb la següent expiració, baixo cama, baixo braç. I a l'inspirar, braç esquerre i cama dreta pugen. Mantinc aquí. A l'expirar, baixem. Inspirem i tornem a pujar. Inspiro i expiro i baixo. I ara sí que pujarem els dos braços i les dues cames alhora. Barbeta a terra, de manera còmoda. Cuidado, no portis la barbeta molt endavant i facis una hiperextensió de cervicals, I des d'aquí, cames, braços ben actius. Inspira i cames i braços amunt. Mantens. Cames i braços actius. I a l'expirar, baixes. Inspires i de nou amunt. Inspires i a l'expirar, baixes. Fas un coixinet amb les teves mans i recolzes el front o bé alguna de les galtes a sobre d'aquest coixinet. I inspires i expires aquí amb total llibertat. Tens una respiració ara mateix completament natural, espontània. I sents aquest massatge que li fas a la teva columna amb cada respiració. Després d'aquestes extensions de columna, una respiració més. I ara sí, des d'aquí ja anirem girant el cos i l'anirem portant boca amunt. Una vegada estem aquí, estirades boca amunt, portarem genolls al pit i de nou, com hem fet al principi, basculem una mica la pelvis de manera que quedi completament en contacte amb el terra. I portarem ara ja peus a terra i els braços els deixem al costat del cos. Tornem a donar espai entre les escàpules, deixem que les espatlles baixin i braços al costat del cos, palmells de les mans ben oberts i ben arrelats a terra. I des d'aquí, a l'inspirar, pujo genolls, pujo cames, pujo pelvis. I a l'expirar vaig baixant amb molt control. Flexiono genolls i em quedo aquí, ja no cal que baixem la planta dels peus a terra. I tornem. Inspiro, pujo cames, pujo pelvis i a l'expirar baixo molt a poc, vèrtebra a vèrtebra, i quan ja tenim la pelvis a terra, de nou deixem els genolls flexionats. Inspiro, pujo, estiro cames, elevo pelvis i a l'expirar vaig baixant suaument columna a terra i pelvis.
Farem 2 vegades més. Inspires. Expires. I l'última. Inspires. Expira. Això ens va molt bé per preparar-nos si volem pujar a Sarvangasana. Recordeu que Sarvangasana és la postura de l'espelma, que li diuen, on deixem tot el cos a sobre de braços i d'espatlles. Anem a provar d'entrar. Si no ho has fet mai, t'aconsello que et quedis només fent l'exercici aquest de preparació i si ja l'has fet alguna vegada, doncs entrem en la postura. Inspires i puges des d'aquí, braços ben enganxats al cos. Inspires, puges cames, puges pelvis i les mans se'n van a les teves lumbars. Apropes els colzes tot el que puguis i estires les cames, les actives. I des d'aquesta activitat de les teves cames és des d'on el teu cos pot pujar i gairebé amb les teves mans no t'has d'aguantar gaire. Portes les teves cames amunt, aixeques la pelvis. Quan entrem ja en aquesta postura, intentem ja no haver de moure el cap. Fem un parell de respiracions més. I a l'expirar, flexionem peus, flexionem des de la cadera i si vols pots portar les cames a l'àsana, les cames que se'n van cap enrere i si no vols arribar a entrar a l'àsana, des d'on estic jo ara mateix, podries ja baixar vèrtebra a vèrtebra i tornar a quedar en la postura de Shavasana. Si entres aquí, en l'àsana, entrellaces els dits de les mans, recolzes els dits dels peus a terra i creixes des de la pelvis cap al sostre. Desfem ja les mans, inspirem i des de l'activitat de l'abdomen les cames pugen i farem l'exercici que hem fet abans, que és aquest de deixar vèrtebra a terra amb molt control del teu cos, amb molta calma i des d'aquí, cames que queden amunt. Actives bé les cames, activa bé l'abdomen. I a l'expirar, amb les cames estirades, vas baixant els peus a terra. Cames estirades, si notes que en algun moment la columna s'atarqueja, flexiones els genolls. Si no, des del control absolut del teu cos, vas baixant a poc fins que els peus ja arribin a tocar terra. I aquí, primer de tot, fas una respiració profunda. Inspires pel nas, expira per la boca. Boca ben oberta, una vegada més. Portes el cap, gires cap a la dreta. Amb molta suavitat, gires cap a l'esquerra. Una vegada més a cada costat. Anem a dreta. Anem a esquerra.
I una vegada aquí, portes les plantes dels peus a terra, obres una mica els braços i deixes que la teva cama dreta caigui cap al costat i l'esquerra l'acompanya. Gires el cap cap a la teva esquerra i gaudeixes d'aquesta torsió. A l'inspirar tornes al punt mig, tant cames com mirada. I a l'expirar és la cama esquerra la que cau cap al costat i la dreta l'acompanya, et deixes caure completament i el cap gira cap a la teva dreta. Inspires i la cama dreta puja, només la cama dreta. I el peu dret es busquen les plantes dels peus, tant la dreta com l'esquerra, i queden ara les dues cames completament obertes. Plantes dels peus ben juntes i deixes que cada genoll busqui arribar al terra que té més a prop. Els braços encara els mantens en creu. Sent aquesta obertura i aquest cedir de la teva cadera. Una obertura completa. Des d'aquí aixeques els peus encara amb les plantes juntes i amb els braços, passes els braços entre les cames i t'agafes els turmells per la part de baix. I quedes aquí. Intentes que les teves escàpules estiguin en contacte amb el terra i les espatlles també, de manera que has d'apropar una mica més els teus peus, el teu pubis, a la teva cara. I mantens aquesta obertura de cadera. Des d'aquí mantenim encara les cames aquí a dalt, però traiem les mans i amb els dits de la Victòria agafem els dits gordos del peu. El dit anular queda entre els dits dels peus i el dit índex queda per la part de fora i des d'aquí vas acostant, ja es van desenganxar les plantes dels peus i vas portant les plantes dels peus ara cap amunt, deixant que els genolls s'acostin a les teves aixelles. Quedem aquí en la posició del Happy Baby, el nadó feliç. Intentes que les teves lumbars contactin amb el terra sense variar aquesta obertura de caderes. S'intensifica una mica més i ja en comptes d'agafar-te amb els dits, el dit gordo del peu, pots treure i agafar-te amb les mans, agafar-te els peus. Ara mateix com et sigui més còmode. El que volem és donar elasticitat a la nostra cadera, tota la part inguinal, la part de la ingle, i per això vas portant les lumbars a terra sense que les cames vagin cap endavant. I des d'aquí de nou juntem plantes dels peus i deixem
que ja tornin a anar a la postura inicial. De nou, braços oberts, cames amb les plantes dels peus juntes, estem en Baddha Konasana. Respectes aquesta obertura de cadera. I ara ja aquí, a poc, tornarem a aquesta postura inicial de relaxació. Anirem estirant els peus i els anirem quedant en la postura de Shavasana. Ajusta bé tot el teu cos. I de nou, pentines glutis endavant, cap avall. Cames actives. Cada cop i volta deixes abandonades a terra, els peus cauen cap al costat. Portes els braços aquí davant a la perpendicular, inspires i és com si activessin els dits de les mans. Desenganxes espatlles, desenganxes escàpules del terra i aquí ja abandones tot el teu tronc, escàpules en contacte amb el terra, espatlles també i mans ja que busquen arribar a terra. Camines amb els dits de les mans cap als peus, dones espai entre les espatlles i les orelles i deixes ja que els braços girin i el palmell quedi boca amunt. Aixeca una mica el cap de manera que vagis a una posició més correcta. Recorda, la barbeta ha d'estar a la perpendicular del teu cos amb un angle de 90 graus, no molt a prop ni molt lluny de l'esternó. I una vegada ja has aconseguit aquesta postura, tanques els ulls i fas una bona respiració profunda. Inspirant i expirant pel nas. I si et ve de gust, pots tornar a aquell lloc on has anat al principi de la sessió. Aquesta vegada tanques un instant, fas com una barrera, de manera que qualsevol pensament que et pugui arribar es quedi fora. Estàs només amb tu, per tu i gaudint de tu. Centra't en la teva respiració. Fixa't en l'oxigen que entra quan inspires, com reparteixes aquesta energia quan expires. Centra't en fer les expiracions més llargues que les inspiracions. Pots inspirar en 3 temps. 1, 2, 3. I expires en 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inspires en 3. 1, 2, 3. Expira 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ara tu.
Una més. Relaxa la teva mandíbula inferior. Potser es dibuixa un somriure als teus llavis. Estàs completament relaxada, relaxat. A poc vas tornant la teva ment aquí i ja comences a sentir la necessitat de moure dits dels peus, dits de les mans i mans. I vas estirant braços, estirant cames, entrellaces dits de les mans, estires els braços per damunt del cap. Quan et vingui de gust, només quan et vingui de gust, obres els ulls. Deixes caure el teu cos cap a un costat. T'incorpores. Anem seient un instant a la màrfega. I des d'aquí portem les mans davant del pit en Namasté. Cantarem un Om i 3 Shantis. Inspires. Shanti, Shanti, Shanti. I aquí acabaríem la sessió d'avui de ioga. Ens acomiadem amb un Namasté. Moltes gràcies. Espero que hagis gaudit d'aquesta sessió d'avui.